No veig una merda, tinc 8 diòptries a cada ull i no veig una merda. Sense ulleres ni lentilles te'n fots a 1 metre i no sé si ets una persona o un mur de pedra. Estaria guai operar-me, estaria guai poder veure, estaria guai llevar-me pel matí i no tenir un atac de pànic al no trobar les ulleres. Però em costaria 3.000 euros, ho he preguntat i m'han dit 3.000 euros. Me cago en tots els vostres putíssims avantpassats per cobrar-me 3.000 putos euros. Perquè es veu que poder veure és estètic, obrir els ulls i poder veure és estètic. És com fotre's arracades o tenyir-se el cabell o, en el meu cas, el bigoti. I ja sé que hi ha bilions de persones que estan pitjor que jo i que hi ha infinitat de gastos que haurien d'entrar per la seguretat social i moltes altres coses com llum, aigua, gas, la vivenda, el menjar, absolutament moltíssimes altres coses més importants que els meus putos ulls de merda. Ho sé, soc plenament conscient d'això, d'acord? Ho sé, però vull queixar-me, perquè és que no veig una merda, tinc 8 diòptries a cada ull i no veig una merda. Sense ulleres ni lentilles te'n fots a 1 metre i no sé si ets una persona o un mur de pedra. Estaria guai operar-me, estaria guai poder veure, estaria guai llevar-me pel matí i no tenir un atac de pànic al no trobar les ulleres. Però em costaria 3.000 euros, ho he preguntat i m'han dit 3.000 euros.